Dia Mundial de la Poesia, que va ser ahir, però bueno, aquí a la Palma de Cervelló ho celebrem avui, i ell, per aquí, deixem l'Espanya a la Biblioteca Municipal de la Palma perquè faci un recital de poesia que espero que sigui de gust. Vale? Molt bé, molt bé. Bé, doncs, aquest concert constarà d'una sèrie de cançons que jo he musicat. Totes les músiques que escoltareu les he composat jo, sobre poemes dels millors poetes catalans del segle XX. Estem parlant, doncs, ara el primer poema que cantaré és de Salvador Espriu, després vindrà un de Josep Carner, un altre de Josep Vicenç Foix, de Carles Riba, de Pere Quart, de Miquel Martí Pol, de Miquel Desclot, de Gabriel Ferrater, que ha sigut el poeta que més m'ha arribat i al que li vaig dedicar un disc sencer amb 10 cançons, que jo també jo mateix vaig musicar. I, com estava dient també abans, com que aquest any se celebra el centenari de la mort de Joan Salvat Papasseit, doncs, de Joan Salvat Papasseit, del qual jo he musicat 4 dels seus poemes, el gran Joan Salvat, que va morir molt jove, amb 30 anys, d'una tuberculosi, però que a 30 anys va ser capaç de generar una quantitat de poesia brutal. Sempre he pensat, si aquest home hagués viscut 50, 60 o 70 anys, què ens hagués deixat si amb 30 anys, bueno, en fi, va ser una meravella tot el que va escriure. Doncs, de tots aquests poemes jo he musicat 4 i aquests, primer en 2 i al final del recital 2 més, els 4 els cantaré. Bé, doncs, comencem doncs amb un poema que us he dit de Salvador Espriu. El poema es diu Guany pur i és del seu primer llibre, que es deia Les cançons d'Ariadna. Doncs de Salvador Espriu, Guany pur. Abatia cops de pal perseguint-la dins del somni amb urgent tenacitat al tabulada de signes. Nobles ocells autorals, deixa la llum de muntanyes i de vall a ver ciutat. Es decanta per l'entrada de cavall sicilià. I de vall a ver ciutat i es decanta per l'entrada de cavall sicilià. Treu darreres gotes de qui no té res. S'aprofita sempre de fam o de set. Tracta amb pa i rajoles, teixits, ferro vell, ben a 8%. El que costa 3, gemegant comptava a tothom que hi perd. Gemegant comptava a tothom. Aplegant poc temps milions i aleshores adquiria de l'Església absolucions per si de cas hi ha una mica de Déu o potser d'infern. Tan segures inversions donaran renda bonica. No sap mai si aquestes coses a la llarga són reals. Tremetia els hospitals i els infants escrofolosos de vegades 4 rals. Tots els règims troba bé mentre pugui fer diners. De prestigi van augment, mastegar manteniment. Per malaltos fica al llit. És tan savi que ha reunit llibres i llibres triats. Llums de pell, títols daurats per arrodonir cultura. Compra discos i pintures i es distreu jugant al mus i passeja
serà un tumor. Com si fos un gra de pus, predicant ser immoral. Arribava gras content a una edat patriarcal. Moria sobtadament, sense gens de sofriment, quan el duen a enterrar. Segueix enrere el tabú, capellans i forces vives. Innombrable multitud, aprengui la joventut, aprengui la joventut. En nom de tots els ocells esclafats, dipositem en homenatge a corones de lliris i de clavells, i el blanc sepulcre després corbarem servis l'esquena en presència dels hereus. Josep Carner, el que anomenaven el príncep de les lletres catalanes, un dels grans poetes també del segle XX, doncs vaig musicar aquest poema que es diu Dos amants. Sense nom, no
es van veure mai més. Hi havia dos amants, ora la mar en pena. Continuaré ara amb un poema del gran poeta Josep Vicenç Foix. És del seu primer llibre, que es deia Sol i de Dol. És un llibre de sonets, fantàstic llibre de sonets. Jo crec que Josep Vicenç Foix ha estat realment del segle XX el poeta que millor ha sabut plasmar els sonets. Els millors sonets escrits en català són de Josep Vicenç Foix. Si haguéssim de buscar algun poeta que hagués fet sonets millor que Foix, hauríem d'anar tres o quatre segles enrere i buscar a Góngora i buscar a Quevedo, que jo crec que estan a l'alçada, que estan a l'alçada de Foix, però realment els sonets de Foix són fantàstics. Aquest sonet es diu Si pogués acordar raó i follia, també un títol molt, molt interessant. Si pogués acordar raó i follia i en clamatí no lluny de la mar clara la meva ment que de goig és avara em fes present l'etern i en fantasia que el cor encén i el meu neguit desvia de mots, de sons i tons a desiara fes permanent l'avui l'ombra rara que m'estrafà pels murs fos seny i guia del meu arrel per tamarius i lloses o dolços pensaments dolçós en boca tornessin bé l'abscon i encara les closes les imatges del son que l'ull evoca vivents i el temps no fos raó i follia i en clamatí no lluny de la mar clara la meva ment que de goig és avara em fes present la terra i en fantasia
ella. Si pogués acordar raó i follia, si pogués acordar raó i follia. Després de la Guerra Civil. Josep Carner pràcticament no va tornar una miqueta abans de morir, ja a principis dels anys 60. Riba va tornar abans i va estar a l'exili un temps a París, a França, al voltant de París, i un altre temps va estar al Regne Unit. Durant aquesta estància a França i al Regne Unit va escriure un llibre que s'anomena Les elegies de Vierville. I de les elegies de Vierville jo he escollit la elegia número 2. Sembla que el llibre consta de 13 elegies. Són poemes llarguíssims. Aquest no és llarguíssim, és un poema, per això l'he escollit, perquè si no les altres elegies duraven 7 o 8 o 10 minuts. I aquesta, doncs, en 3 minuts, fem, no? Aquesta elegia es diu Sunion. T'abocaré de lluny, Sunion, t'abocaré
Pere IV, de Pere IV i del seu primer llibre, llibre que rebia el macabre nom de Les Decapitacions, perquè tots els poemes, d'una manera o d'una altra, més vetllada o més directa, parlaven sobre decapitacions, així, directament. Aquest poema que us cantaré, que li vaig posar música ja fa moltíssims anys, no és que ens parli d'una decapitació, però ens parla d'un fet molt punyent. Ens està parlant de l'Alemanya nazi, ens està parlant de Hitler, ni que sigui d'una manera molt vetllada, ja ho veureu. I aquest llibre va ser editat l'any 1934. Estem parlant de 1934. Hitler va arribar al poder l'any 1933. I a mi sempre m'ha sobtat molt la informació que tenia en un temps en el que no hi havia internet, no hi havia televisió, pràcticament no sé ni si existia la ràdio, potser la ràdio sí, però des de la televisió no. I és impressionant Pere IV l'informat que estava de tot el que estava succeint i tot el que estava passant en l'Alemanya nazi de Hitler. Aquesta és la decapitació 17, perquè és el poema número 17 d'aquest llibre. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil narcisista, una rialla trista. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Com l'anomenen els estranys, jo Sara, qui no la desempara, qui no la desempara. Havia per telèfon una rialla trista de pur estil marxista, una rialla trista. Para, qui no la desempara. Per segar les roses, la destral us cal a m'acompanya pel cel.
d'Alemanya el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. D'Alemanya el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. D'Alemanya el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. D'Alemanya el canta m'acompanya pel cel dels crematoris. Volava el canta m'acompanya. Una malaltia degenerativa que el va tenir pràcticament tota la seva vida en una cadira de rodes. I com en el cas de Salvat Papasseit, que tampoc va tenir una vida fàcil, doncs va ser capaç d'escriure una quantitat de llibres. Jo de Miquel Martí Pol els tinc tots a casa, tots els llibres que va escriure. I aquest poema, al qual li vaig posar música, és d'un llibret molt petit. Ell feia llibres molt gruixuts, encara en l'època aquella, que no sé si recordeu, que els llibres de poesia amb un ganivet s'havien de tallar les fulles perquè estaven com enganxades. I bueno, jo tinc aquests llibres que jo mateix amb un ganivet doncs, havia de separar les fulles per poder llegir tot el que hi havia, no? Perquè si no, clar, passaves 4 o 5 pàgines seguides, no? Aquest és un llibre molt petitet, que es diu 27 poemes en 3 temps, i aquest és un poema que comença dient cada matí abans de sortir de casa teva. Aquest és un poema que no té títol, però que el primer vers diu cada matí abans de sortir de casa teva. I aquesta és la cançó que jo vaig fer a partir d'aquest poema. Cada matí, abans de sortir de casa teva, renta't els ulls amb aigua destil·lada i frega't les arrugues amb paper de vidre. I frega't les arrugues amb paper de vidre. Com el peix que remunta justament al riu, afua el gest que l'aigua no t'aturi i aprèn també el contorn de cada pedra. I emprenta bé el contorn de cada pedra. Cada matí, abans de sortir de casa teva, clopeja vent per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfuma't les aixelles amb llimones i esmola dents i ungles que quan emudi la lluna mudarà company
d'aplicar. Pegats i untures per suportar l'impuls de les noves marees. I mudarà, company, d'això no en dubtis. I mudarà, company, d'això no en dubtis. I mudarà, company, d'això no en dubtis. Cada matí, abans de sortir de casa teva, clopeja vent per la finestra oberta, mastega arrels d'herbes amargues, perfumen les aixelles amb llimones i es mola temps i un glas que quan he mudit la lluna i mudarà, company, d'això no en dubtis. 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 El poema de Joan Salvat Papasseit, dels quatre que us cantaré avui, com us dic, com a celebració d'aquest centenari de la seva mort. He pensat que es mereixia un reconeixement com aquest. Aquest primer poema que us cantaré es diu Divisa. Salvat Papasseit va fer tres poemes que va titular Divisa, i aquest és el que jo li vaig posar, un dels quatre poemes de Joan Salvat Papasseit, del qual jo li vaig posar música. Primer vez
I el segon poema, en aquest tros dedicat a Salvat Papasseit, el segon poema es diu Mester d'amor. I també, com tots els que estic cantant avui, també li vaig posar música fa també molt temps. Potser va ser el primer dels quatre que vaig musicar de Salvat Papasseit, potser aquest va ser el primer. Crec recordar que sí, ja fa molts anys. Mestre d'amor. Si en saps el ple, no estalvis el vés, que el goig de mà no comporta mesura. Deixa't besar i tu besa després, que és sempre els llavis que l'amor perdura. No, com l'esclau i el creient, més com un vianant a la font regalada. Deixa't passar, sacrifici fervent, com més roent, més fidel, la passada. Què hauries fet si mories abans, sense altre fruit que l'oreja entagalta? Deixa't besar i en el pit i a les mans, amant o amada, la copa ben alta. Quan vegis veu curir el vell el temor, pesa en el coll la més vella contrada. Si et cada banyó pesa de nou, que la vida és comptada. Si en saps el ple, no estalvis el vés, que el goig davant no comporta mesura. Molt bé, doncs anem avançant. Ara serà un poema de Miquel Desclot. De tots els poetes que estic cantant, Miquel Desclot és l'únic que està encara viu. Tota la resta, per uns o altres motius, uns més grans, Foix va morir amb 87 anys, uns més joves, altres més... Tots han passat perquè som de principis del segle XX. Miquel Desclot va néixer molt en el segle XX, però molt més tard, i tot i que ja és gran, però doncs encara... Vaig tenir l'oportunitat de... En un dels actes que organitzem, una associació que tenim a Sant Cugat, que és l'associació Gabriel Ferreter, doncs vam tenir l'oportunitat que ens vingués a llegir poesia seva, i vaig tenir l'honor, perquè ell així també m'ho va demanar, de cantar-li dos dels poemes que jo havia musicat de Miquel Desclot. Un és aquest que us cantaré ara, la cançó d'un amor esgarriat. I
Cançó d'un amor esgarriat. És del seu llibre Cançons de la Lluna al Barret, un llibre preciós. Ara tot és
sa tarda, que sa tarda. Tocant amors i posa gravetat, boscos endins on la madura tarda. Ja m'imba plena d'oren i soledat, i soledat. Ulls tristos, melancònics de la posta, no us apagueu la llavorosa flama, un altre món al nostre món acosta, del somni fa més íntima la trama. Vida, on ets? La nit tot ho reclama i un pro de vent és l'única raó. Els tres llibres que ell va fer, doncs aquest és del tercer llibre, és la cançó del Gosar Poder, i ens parla, bueno, ja ho veureu, ens parla de guerres, ens parla de conflictes, i veureu que és un poema que ell, jo crec que li va sortir molt bé, i el va concebre doncs, d'una manera molt, molt especial, com veureu. És la cançó del Gosar Poder. Mira't i ve que vindran de més savis a història.
despierta i dirà que ets mal rei. Els has perdut una bruta batalla que ens ha causat poder-se la fer seva. Mira't i ve general que una pàtria gosa posar molta esperança en tu. No gosis no poder perdre batalles, però tampoc no et cal guanyar-les totes. Si tens una part per cobrar tants del nord, gosa poder perdre guerres del sud. Gosa poder ser fort i no t'aturis. Gosa poder ser vell que si tens fills. Sota els taulons, arraulint-se el preu fet de l'angoixa.
sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada, sense llum als vagons i he fet un foc d'estelles dins la gola del llop, dins la gola he fet un foc d'estelles. Sota els Flandes i els melis, sota els cedres sagrats, sota els Flandes i els melis, sota els cedres sagrats. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, no totes les mans de tots els trinxeraires, com una farandola feien un jurament, com una farandola feien un jurament al redós del meu foc. I era com un miracle que estirava les mans que eren palmes. I era com un miracle que estirava les mans que eren palmes. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, ni sabeu l'oració dels fanals dels vaixells, que són de tants colors com la mar sota el sol, que són de tants colors com la mar que no li calen veles. I en la boira es perdia el trepig, i en la boira i el trepig, i amb la boira es perdia el trepig. Moltíssimes gràcies per estar aquí acompanyant-me i moltes gràcies i fins una altra. Sí, m'agrada cantar-ho. És un espòiler. A vosaltres.